com et dius? No, tu primer. Bueno, va, jo em dic Francesc. I Jo tu? em dic Alicia. Vale, i et diuen d'alguna manera especial? Alicia o Ali. Bueno, a mi Francesc, o Francesc o Cesc. Pots triar. D'on ets? Jo de Barcelona, d'un poble d'allà al costat, de Caldes Montbui. Jo sóc de Puçol. D'aquí a Puçol, D'aquí, d'aquí d'aquí. mateix. Sí. Bueno, i dos coneixeu el poble, doncs. Yes. I, bueno, què et sembla tot això que estem fent? Pues penso que és interessant perquè coneguem gent nova i no sé, Oh, sí. segur que estem passant bé. Sí, molt bé, amb els tallers i tot. I, bueno, bé, tota la gent també es veu molt participativa en les activitats. Bueno, no sé, de què més podríem parlar allà. La gent es veu que està ben involucrada en tot això Sí, de la web, ens ha interessat. S'ha interessat molt la gent amb aquestes coses. Sí. Nosaltres li vam fer una proposta al nostre profe i li van dir que després podíem anar nosaltres a algun poble d'aquestos Clar. o algo. Sí, doncs si voleu venir a Caldes, tots convidats. Molt maco, també. Bueno, ara ens ensenyareu, suposo, el poble, no? Sí, Ens ensenyeu el poble, aviam. farem de guia un poquet. Una mica, sí. Bueno, doncs